Bona tarda a tothom, gràcies per haver vingut. El meu nom és Eugeni Rodoreda, soc conseller de Cultura del Districte de Gràcia, del grup municipal de CiU. També voldria agrair la vostra assistència a totes les entitats culturals, a les empreses i a tota la gent interessada per la cultura. Aquesta sessió de treball ha sorgit per saber quines són les inquietuds, propostes, neguits que teniu perquè la cultura al nostre barri i al nostre país sigui millor. I sobretot dir-vos que avui el que volem fer són unes reflexions i explicar a grans línies quin és el nostre programa, el programa Convergència i Unió pel que fa a la cultura, però sobretot el que avui voldríem és escoltar primer les coses que us inquieten, les coses que us preocupen i aquelles coses que en cultura val la pena que hi incidim. Per tant, entenem que la cultura conforma la nostra manera de ser i la nostra manera de viure i ens identifica com a poble, però sobretot és l'element comú que davant d'una societat cada cop més diversa i més canviant ens permet compartir uns sentiments i especialment també compartir uns valors. Com deia, les propostes que fem a Convergència i Unió en matèria de cultura el que pretenen també és ser una eina de cohesió social i de convivència ciutadana, però sobretot posant l'èmfasi en els valors, en la identitat i la llengua com a valors culturals bàsics i per tant en aquest sentit nosaltres treballarem per una identitat comuna, inclusiva i especialment reconeixedora i respectuosa de les diferents realitats culturals que viuen a casa nostra. En el programa tenim detallat que treballarem d'una manera decidida per crear totes aquelles sinergies necessàries perquè tots els agents de la cultura tinguin el seu paper destacat en aquesta creació d'aquest gran espai comú que és la cultura. I és en aquest sentit que les nostres propostes abracen un gran ventall d'àmbits, sectors i aspectes de la cultura. L'eix transversal, educació i cultura, és per nosaltres una prioritat en la mesura que conèixer és estimar. També és molt important per la creació de públics i sobretot per la descoberta de talents. El suport a la creativitat i a la producció cultural tenen en les propostes del programa de Convergència i Unió un valor clarament social. Finalment, els mitjans de comunicació públics també han de jugar un paper clau en la transmissió d'aquests valors culturals comuns. Farem que l'administració pública i la societat civil conjuntament actuïn coordinadament. Això vol dir que aprofitarem la valuosa xarxa d'equipaments culturals que hi ha al país, que hi ha a la ciutat, gràcies a l'esforç, com he dit abans, del teixit associatiu ric a Catalunya per poder fer arribar la cultura a tots els indrets de Catalunya. Però jo crec que una de les primeres coses que ens hem de plantejar, els que ens dediquem a la política i que creiem en la cultura com un dels motors realment de la transformació social, que això és el que jo entenc que és la cultura, és un dels motors de transformació social, és per a què fem la política cultural, per a qui la fem i amb qui la fem. És a dir, si ens preguntem per què la fem, segurament ens vindrien al cap espais comuns plens d'energia. Doncs la fem perquè el conjunt de la societat progressi des d'un punt de vista humà, des d'un punt de vista de la qualitat de vida, des d'un punt de vista del pensament, des d'un punt de vista cívic, etc. Per a qui la fem, és evident que una política cultural s'ha de fer pensant en el principal gruix de la societat. No pot ser una política cultural elitista o una política cultural dirigida al sector cultural en concret, sinó ha de ser una política cultural amb ambició d'arribar al màxim de gent possible. Fixeu-vos que he dit que no pot ser elitista. Això no vol dir que no hagi de ser excel·lent. I la tercera pregunta és amb qui es fa? Doncs evidentment la política cultural no s'ha de fer des d'un despatx, des de la fredor d'unes estadístiques, sinó que s'ha de fer sobretot comptant amb els agents culturals, amb la gent de la cultura, que això vol dir tant el públic consumidor com els creadors com les entitats. Què s'ha de fer amb la cultura? També molt genèricament, per no allargar-me massa. Jo crec que aquí hi ha quatre fases que hauríem de ser capaços de millorar molt el rendiment. És a dir, algunes de les estructures ja hi són, però s'estan demostrant que són insuficients o que no són prou eficaces. Són la formació, la creació, la producció i la difusió. Formació, creació, producció i difusió. Molt breument. La formació. És evident que et pot sortir un geni de tant en tant.
La de democratitzar l'accés a la formació cultural, plàstica, artística, etc. és un dels reptes que tenim com a societat catalana els propers 15 o 20 anys. Segon, el tema de la creació i la creativitat. La Joana també n'ha parlat, però jo crec que això és bàsic i és molt important. És a dir, la creativitat és el petroli del segle XXI. Doncs ara el petroli del segle XXI és la creativitat, és el talent. I a diferència de tot l'altre que us he dit fins ara, si el talent no troba un camp abonat per créixer, el talent canvia de lloc. Una altra pota, la tercera pota de la producció. La producció cultural, la producció artística. La creativitat sense indústria cultural canvia de lloc. I la quarta pota és tot el tema de la difusió. Aquest és un altre repte perquè és evident que no tothom, no tota la societat sempre està interessada en temes culturals, legítimament. Hi pot haver gent que no la sedueixi la possibilitat d'anar al teatre, d'anar al cinema, d'anar a un museu, etc. Però sí que les administracions hem de fer un esforç per donar oportunitats. Una espiral, molt mal dibuixada, com poden observar vostès, però és una espiral. L'espiral és una figura molt interessant perquè permet fer dues coses. Una, si digués una pissarra ho faria millor, però que és anar de fora a dins o de dins a fora. Miri, jo crec que la cultura catalana els últims 30 anys des de la transició i a més no hi havia una altra fórmula per tirar endavant, probablement una altra alternativa, va decidir agafar la forma de l'espiral de fora cap endins. I jo crec que el segle XXI ens està dient que tenim que començar a dibuixar aquesta espiral al revés. Tenim que anar de dins cap a fora. I aquest a fora què és, des del punt de vista cultural? És assumir aspectes tan importants com i diré coses probablement no políticament massa correctes. La cultura no és un mecanisme de consens. I és per això que la cultura té una gran energia transformadora d'una realitat, perquè és capaç, diguéssim, d'aixecar elements de fricció amb el que ens passa. Per tant, una cultura com la nostra sigui capaç de lligar el que és el nostre passat amb el nostre futur, té que entendre que la seva figura de futur és que aquesta espiral surti cap a fora. Cap a fora és comprendre que l'essència de la cultura no és un camí de consens, no és un camí d'acords, no és un camí, per entendre'ns, de sociologia de la cultura. La cultura és una altra cosa. La cultura és ficció, divergència, crítica, capacitat d'anticipar. En definitiva, senyors, la cultura es basa en seismes. Surrealisme, cubisme, impressionisme. És a dir, seismes que han provocat que la nostra cultura, sigui la d'aquí o sigui la de fora, ha transformat el que nosaltres som. Per tant, crec que un dels primers aspectes que tenim que plantejar-nos és que en els nostres àmbits de decisió, el meu actualment ser el director editorial de 62, és entendre que allò que jo publicaré no solament és còmode per al lector, és també transformador del lector.